és un manifest que assumim plenament, assumim plenament perquè ens parla, entre altres coses, ens parla de salut democràtica, ens parla d'ampliar i millorar la democràcia mitjançant el dret a vot. Un dret, aquest dret a vot, que és un dret democràtic, però que és també creuant una qüestió de justícia política i de justícia social. Quan parlem també de dret de vot, el que estem és plantejant que no volem que en les conteses electorals, especialment en les municipals, no volem que hi hagi cap tipus d'instrumentalització de la immigració per obtenir vots. Sabem, recordem d'altres campanyes on algú ha intentat instrumentalitzar el fet migratori a canvi de vots utilitzant arguments, utilitzant rumors, utilitzant falses interpretacions de la realitat per confrontar uns ciutadans amb uns altres. Davant de, de la molt repetida, lamentablement, utilització de, de les persones d'origen estranger com a peces de joc en, en, per obtenir rèdit electoral, els exemples en són masses i, i realment un antídot és el fet de que, aquestes, no, que totes les persones puguin votar. Ho és també amb, amb altres elements que marquen lamentablement la, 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 la realitat de la nostra societat en el que té a veure amb, amb el racisme, com pot ser no, l'existència dels centres d'enterrament, la gestió de les fronteres, entre moltes altres coses, amb la qual cosa el, el dret a votar és el, el dret a poder, a poder incidir i a poder transformar tots aquests aspectes. Consideramos... Bueno... Un, un síntoma de salud democrática eh, este derecho. Igual que les exigimos deberes, pues debemos dotarles también de, de todos los derechos que tienen el, el resto de ciudadanos y ciudadanas de, de nuestro país. Y si estamos comprometidos con el, el presente y el futuro de nuestro país, tenemos como Eh, característica o com, com a tema importantíssim la cohesió social. Cohesió social vol dir cohesió entre els diferents ciutadans, vinguin d'on vinguin. Escolta'm, deixem nos de tonteries. El dret al vot és per decidir com serà la teva ciutat, eh, com serà el teu país i si tu estàs compartint eh, i pagant impostos doncs és bastant evident doncs, que has de poder eh, tenir eh, plenament eh, el dret a triar eh, el, teu, el teu futur en aquest sentit jo crec que avui doncs, eh, és una gran satisfacció el poder fer la presentació d'aquest manifest que torna a dir neix eh, amb la voluntat de, de quedar-se d'anar fent eh, treballs, eh, segurament més forts quan arribin les eleccions, però de, que la gent prengui aquesta consciència de que això s'ha de canviar. I, i per créixer també eh, perquè el que vol és convidar eh, a tota la gent que doncs, vol que aquest país sigui més democràtic, que aquest país sigui més plural, que aquest país reconeixi eh, a tothom, doncs, que es pugui sumar per, per tenir doncs, una societat amb un nivell de qualitat eh, democràtica eh, més alt que el que tenim avui.